documents normatius, o sigui, el que ens demanen des de les administracions. Per altra banda, aquí teniu les webs sobre les que podem documentar aquest treball de recerca que heu de fer a quart d'ESO, endavant, i aquí tindríeu els recursos que vosaltres podeu punxar per treure idees, per tenir suport sobre com organitzar-vos, sobre com dirigir amb els nois i sobre com tirar endavant i progressar amb aquesta idea de ciència oberta, ciència per a tothom, o sigui, no són només els professors llumaneres els que treuen els alumnes endavant, sinó qualsevol profe, doncs jo me dic mediocre, no? He de treure alumnes bons, mediocres i dolents, que tots han de fer aquest treball de recerca. Per tant, hi ha feina per a tothom i la feina és còmoda de fer, simplement t'hi has d'implicar. I llavors cada vegada vas recollint fruits i cada vegada ens sentim més contents de veure com els alumnes no és veritat que siguin tan dolents com ens pensem, perquè quan els poses a treballar per si mateix amb una cosa que els agrada, et sorprenen. Aquesta seria potser el nostre missatge de l'experiència que en tenim des de Catalunya. Poseu-vos-hi de valent, d'eines en teniu moltíssimes, no penseu que fent sempre el mateix és quan un se sent més còmode, sinó que innovant ens sentim còmodes tots. Apliqueu noves tecnologies tant com pugueu, perquè és allà on enganxem molt els nanos i és allà on realment ens podem comunicar molt uns als altres, que penjar a la xarxa vol dir compartir. Bé, no tenim temps per gaire cosa més, si teniu preguntes a l'hora del cafè. Moltes gràcies. A veure, només una cosa molt breu de com en el meu centre ara s'ha tractat el treball aquest de recerca quart. O sigui, hi ha una professora que té hores assignades i durant un primer trimestre a quart fa això, metodologia de recerca, etc. Durant el segon trimestre preparen més o menys el treball de recerca de quart i el tercer trimestre el consoliden no amb un professor tutor especialitzat, sinó amb una professora que potser és d'un altre àmbit, però que comença a fer un petit treball que després és el que es convertirà en treball de recerca a batxillerat, per lligar-lo. O sigui, diguéssim, el treball de recerca a quart és més acotat i serveix de base al treball de recerca a batxillerat. Una altra cosa és que, per exemple, hi ha centres que al batxillerat, i això es podria extrapolar a quart, fan treballs de recerca individuals, mentre que d'altres fan en grup. Treballs de recerca individuals costa molt perquè el que hauries, penso jo, o intento, no ho aconsegueixo massa, que convença a diversos alumnes que fessin un treball de recerca dintre del mateix àmbit, d'un àmbit que et fos conegut per tu. Per exemple, en el meu cas és perfum o alguna cosa així, extracció d'essències i tot això. Per tant, tindries un marc teòric que no hauries d'estar buscant un volum de coneixement, sinó general, per exemple, per 4 alumnes, i després cadascú tindria acotada la seva pregunta de recerca i un marc experimental. Els hi costa molt, sobretot si tenen de tradició de fer treball individual, però jo sí que us aconsello. I després una altra és que ve un alumne i et diu, a mi em va vindre un, i perdó per la gent aficionada a l'astronomia, em va dir, vull fer un treball de recerca sobre astronomia. I clar, astronomia, res, no? Aleshores, clar, en principi, intenteu ser una miqueta coherents de que convèncer-los que, clar, si no és matador, si has de dirigir 4 treballs de recerca sobre 4 temes que has d'anar a buscar una mica un conegut perquè et digui on està la informació sobre allò és bastant difícil. Només eren aquests 4 consells perquè si això us ve de nou a vosaltres, doncs pugueu. Si us ho puc fer possible. Molt bé, moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a les dues per la informació.